El servei de microscòpia i d'imatges del CRAC consta de diferents equipaments, instal·lacions i de personal que dona suport des de l'inici en el processament de les mostres fins a l'observació final en el microscopi. Les principals tècniques en què treballem en el servei són la microscopia de camp clar, microscopia de fluorescència, microscopia confocal. Últimament hem adquirit un microscopi de superresolució i també tenim un equipament de microdissecció làser. El servei disposa de diferents espais. Tenim un laboratori d'imatges per agafar imatges científiques de planta sencera. Tenim el laboratori de hibridació in situ, on podem realitzar aquesta tècnica i tots els processos previs de tractament de mostres, i tenim les sales de microscopia. I últimament cal destacar el microscopi que hem adquirit, que ja ens apropa a la superresolució, doblant la resolució que obteníem del confocal, que passa d'uns 200 nanòmetres a uns 120 nanòmetres, o fins i tot a uns 60 si utilitzem tècniques de fotoestimulació. A més, aquest equipament té una càmera on podem controlar temperatura i humitat i ens serà molt útil per als estudis de canvi climàtic.